Hola, soc la Marta. Benvinguts i benvingudes al monestir de Sant Pere de Galligants. Aquest monestir es va construir en època medieval, però avui en dia és la seu a Girona del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Avui, però, del que venim a parlar és d'això que tenim aquí al darrere, els mosaics romans. En època romana hi havia diferents classes socials, gent més rica i gent més pobra. Això podia quedar demostrat de moltes maneres, però on ho podem veure molt clar és a les cases, per exemple, veient els tipus de luxes que tenien unes cases o unes altres. Els mosaics apareixien en les cases de les persones més riques. El mosaic és un art decoratiu que ja apareix a Grècia i es continua fent servir fins a època romana. En època romana, per realitzar un mosaic es necessitava la col·laboració de moltes persones. Moltes d'elles feien diferents feines per poder-lo realitzar del tot. Per exemple, hi havia les persones que feien el disseny del mosaic, les altres que preparaven el disseny aplicat al terra, unes altres que preparaven totes les capes de terra per poder posar les tessel·les a sobre i, finalment, les persones que preparaven les tessel·les i les col·locaven a la zona on tocava. I ara us presentarem els materials que necessitarem per fer el nostre mosaic. Per una banda, una base, que pot ser de fusta, per exemple. Necessitarem tessel·les de diferents colors. Aquestes tessel·les estan fetes de guix. Si us les voleu fer a casa vostra, podeu agafar els guixos, aquells quadrats, i tallar-los per preparar-vos-les, o també podeu fer-les amb peces de fang i llavors pintar-les del color que vosaltres vulgueu. També necessitarem la cola blanca per enganxar totes les tessel·les i, finalment, una plantilla que us podeu fer vosaltres amb el disseny que més us agradi. A l'hora d'aplicar les tessel·les a sobre la base, us aconsello que poseu força cola perquè així es quedaran ben fixades. I l'ordre que haurem de seguir per posar totes les tessel·les sempre ha de ser d'esquerra a dreta i de dalt a baix. Anirem seguint aquest ordre i seguint sempre una plantilla perquè així ens assegurem que no ens equivoquem a l'hora de col·locar totes les tessel·les. No tingueu por en posar força cola perquè així quedaran ben fixades. Els dissenys que es feien per als mosaics podien ser de diversos motius. Nosaltres ara aquí n'hem fet un que és una sanefa, però n'hi havia que eren motius de la natura, n'hi havia d'altres que podien ser persones o algunes escenes. Podeu fer el disseny que més us agradi, sempre pensant que com que les tessel·les són quadrades, intentar no fer gaires corbes. Com hem dit, doncs, els mosaics poden ser de diversos motius i n'hi ha alguns que fins i tot portaven alguns missatges, com el famós mosaic que posa Cave Canem, que vindria a ser com un missatge que diu «Vigileu amb el gos». Es troba a Pompeia. En època romana, per fer les tessel·les, el que feien era podien utilitzar diversos materials. Podien utilitzar la quarsita, el basalt o pedres precioses. Si us feu les tessel·les, a casa vostra el que haureu de fer és calcular l'amplada de les tessel·les per llavors poder fer el disseny que quadri amb la base que utilitzeu. També podeu fer servir cartró si no teniu fusta. Un cop s'havia acabat el mosaic, el que s'havia de fer era anivellar totes les tessel·les i llavors per sobre normalment es posava una capa de morter en pols per acabar de fixar totes les tessel·les i que no es mogués. Nosaltres el que farem serà posar una capa de cola abundant, no tingueu por,
i l'anirem posant per sobre de tot el mosaic. No patiu si ho veieu de color blanc perquè un cop s'asseca queda del tot transparent. També haureu d'anar en compte si heu fet servir tessel·les negres com és el meu cas. A vegades, si apreteu molt amb el pinzell, pot ser que les tessel·les blanques quedin una mica de color negre. Per tant, heu d'anar posant la cola amb molta cura. Bé, doncs aquí ja tenim el nostre mosaic acabat. Espero que us hagi agradat, que us animeu a fer-ho a casa i fins aviat.